Molt bona nit, comença una setmana més el programa de l'esport. Avui ho fem ja amb l'última jornada disputada de la Lliga CB i també amb ganes de valorar tota la temporada del Badalona. Comencem amb el Joventut, que tancava ja la seva campanya actual, i comencem parlant amb el nostre company, amb en Xavi Ballesteros. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. I déu-n'hi-do de quina manera acaba el Joventut, no? És que ens vam quedar sorpresos de veure la capacitat que té aquest equip, tot i que, evidentment, el Gran Canària no s'hi jugava res, la veia tampoc, però el que va ser capaç de fer el Joventut, que estem parlant d'una segona meitat, segur, la millor de tota la temporada. I déu-n'hi-do, la cara de sorpresa que ara ens feia en Xavi, em sembla que es va estendre a tota la gent que estava a l'Olímpic. Anem a veure el partit, perquè realment la segona meitat del Joventut va deixar entreveure un joc i un equip que poden jugar un gran bàsquet. Sí, d'entrada amb un parcial de sortida de 9 a 2, amb un encert molt gran, i amb Vidal i Malet ja agafant el lideratge des del començament. Però no només van ser aquests dos jugadors, s'hi van sumar la resta de jugadors, amb protagonisme per tots els jugadors de la penya. Ahir Salva Maldonado els va fer jugar tots, i fins i tot amb cistelles com aquesta d'Albert Sàbat, l'últim segon, caient, saltant davant d'Oliver, que generalment és qui fa aquestes accions. La penya que anava al descans guanyant de 3 punts, per tant, amb màxima igualtat i amb un Sàbat crescut, i la segona meitat va començar doncs d'una forma extraordinària. Amb Vidal una altra vegada adjacent de líder, en parlarem d'aquí una estona d'aquest jugador que acaba contracte amb la penya. Eulis va, l'ex-verd i negre, que també ajudava, i amb l'intensitat defensiva feia recuperar pilotes i accions com aquestes de Malet, que anotava triples en contracop, una cosa que no hem vist en tota la temporada. Fins i tot Sàbat es permetia el luxe de fer aquestes exhibicions, i l'única nota negativa seria aquest intent de tap que fa Ousmane Dramé, i al caure es torça el turmell, no va poder continuar, no té en principi res greu. Avui li feien proves aquesta tarda, per tant demà sabrem què ha passat, però en tot cas la gent que se'n va anar cap a casa amb la satisfacció de que hi havia victòria i que tots els jugadors havien tingut protagonisme. Deu ser la primera o la segona victòria que aconseguim així holgada. I bé, una bona manera d'expedir-se, per anar-se'n de vacances, i bé, d'alguna manera agrair a tota la gent el suport que sempre ens donen. El que opini jo sobre el contracte meu o no, continuïtat, no crec que tingui sentit ara en aquests moments dir massa cosa. Vull dir, ja tinc contracte i ja pues, anirem veient tot. ¿Vale? Volíem jugar per nosaltres, no? Jugàvem relaxats, jugàvem per gaudir i per despedir-nos de la millor manera possible de l'afició, i bueno, doncs tot ha sortit perfecte. Està clar que acaba la temporada aquí a casa, volíem acabar-la bé fent un bon partit i ho hem aconseguit. Estem molt contents de com ha anat avui, molt contents de que l'afició doncs hagi gaudit d'un bon partit i bé, contents de com ha anat. Que sí que nos jugábamos mucho, nos jugábamos nuestro orgullo, nos jugábamos pues luchar por esta camiseta, por este club y por la afición, y bueno, creo que nos vamos todos un poco más contentos haciendo un buen partido, el último aquí delante de nuestra gente. Anem a repassar els resultats d'aquesta darrera jornada de la Lliga ACB. La victòria del Futbol Club Barcelona davant del Tenerife i la victòria del Baskonia davant d'un Manresa molt combatiu, que tot i perdre va acabar salvant la categoria. El Bilbao Bàsquet, que va perdre, i de quina manera, davant del CAI de Saragossa, dient adéu al play-off, un play-off que va caure en mans del Fuenlabrada, tot i haver perdut davant del Múrcia, 64-77, victòria a l'Unicaja, i el València-Andorra, que va acabar amb la victòria dels Taronges, el Fiat Joventut, que va doblegar el Gran Canària, el Guipúscoa va superar l'Estudiantes, atenció, que ara en parlarem, i el Bàsquet Sevilla, que va perdre a casa 90-97, davant del Reial Madrid. A la classificació líder ha acabat el Futbol Club Barcelona amb el mateix balanç que el Real Madrid. Els dos equips, aquests dos equips, amb el mateix balanç, 29-5, 28-6 pel València Bàsquet, i quart ha quedat el Baskonia. El Gran Canària serà cinquè, l'Unicaja sisè, el Múrcia setè i el Fuenlabrada vuitè. Aquests són els 8 equips que es disputaran el títol de Lliga. Per darrere ha quedat a una sola victòria el Tenerife, que ha acabat amb aquests 16-18, el mateix balanç que el Bilbao, que a l'última jornada ha acomiadat les seves opcions d'estar en la lluita pel títol. Per darrere, Sevilla, Saragossa, el Fiat Joventut, que ha acabat amb 13 victòries, una més que l'Andorra,
i per davant també d'Obradoiro i Manresa, que han acabat salvant la categoria. Baixen, perden la plaça a la Lliga CB, l'Estudiantes i el Guipúscoa. I veiem aquest resultat, Xavi, una última jornada d'escàndol, que amb un tir com el desastre queda fora el Bilbao del play-off, un Estudiantes que acaba perdent la Lliga, la plaça, tot i estar dominant el seu partit, déu-n'hi-do. Sí, tenint en compte que moltes vegades critiquem aquesta Lliga regular que es fa molt llarga i poc interessant, s'ha de dir que l'última jornada va ser apassionant, no només perquè els de dalt no van fallar, van guanyar de forma clara, sinó sobretot a la zona baixa, on l'Estudiantes, guanyant de 10 punts faltant 3 minuts i mig, acaba perdent a l'una pista on no s'hi juguen res i baixen de categoria. Per tant, espectacular. El Manresa, que semblava que fos la història del voler però no poder, va dominar tot el partit i va acabar perdent, tot i que la derrota de l'Estudiantes el salva. I sobretot jo em quedaria amb aquesta victòria que aconseguia el Bilbao de Cid Alonso. Guanyava de 15 punts faltant 3 minuts i mig i acaba perdent a l'últim segon. Això el deixa fora de play-off. Per tant, déu-n'hi-do l'última jornada. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, i déu-n'hi-do també, no ens perdem ara el que va passar a Badalona, perquè déu-n'hi-do també el que va fer Sergi Vidal, convertint-se en el jugador més valorat, no només del partit, sabeu, sinó de tota la jornada CB. Sí, i a més el Sergi Vidal, que aquesta setmana a Televisió Badalona, el dijous, explicava, la setmana passada, la seva intenció, que ell es volia quedar en el jugador, que vol renovar, acaba contracte aquest pròxim 30 de juny. Evidentment, Toni, és un jugador que per qualsevol equip de la Lliga CB és un jugador veterà, amb experiència, amb molta qualitat i amb molta fam, no? No n'hi ha d'aquests jugadors a la Lliga, cada vegada costa més de trobar-ne i, per tant, té molt valor que acabés com el millor jugador de la jornada amb 36 de valoració. El jugador que supera, a més, el seu sostre de tots els anys que porta la Lliga. Déu-n'hi-do, i qui també va trencar rècords va ser Dimon Mahlet, la parella a ball de Sergi Vidal, sobretot a la segona meitat, que va començar el partit amb aquest homenatge. Sí, un homenatge que a priori era perquè... A priori no, era perquè porta quatre temporades, ha defensat quatre temporades la samarreta de la penya, igual a Corny Thompson, una altra de la llegenda. Aquí veiem moltes abraçades i el que tothom intueix és que era com un comiat. El jugador, la veritat, és que va jugar tan distès i tan tranquil que va acabar amb 23 punts, superant el seu sostre també en anotació, que eren 22 de l'any 2008 contra el Girona de Marc Gasol. El Dimon Mahlet, que acaba contracte aquest 30 de juny, com a jugador, té un any més signat, Toni, com a tècnic ajudant. Està clar que ja hi ha tècnics ajudants, per tant, no sabem com encaixar la peça de Dimon Mahlet i el que s'està esperant és que el jugador digui, home, segurament vull continuar jugant, tinc corda per estona i d'aquesta manera no tingui un problema ni el joventut ni Dimon Mahlet. Però al jugador li vam preguntar al final del partit què és el que pensava fer l'any vinent. Muy buena pregunta. Ahora no sé. Now I want to have a good vacation, descansa, tranquilo, and just think about my future, but I definitely want to come back to Juventud to play or to coach. I don't know. Ahora no sé. Quin crac. Això no n'hi ha d'aquests, tio. No n'hi ha, no n'hi ha, no n'hi ha. No n'hi ha d'aquests. Jo vull continuar el Juventud, sigui de coach o sigui jugant. Està encantat, o sigui, costa tant de trobar un jugador que visqui tant un club, que evidentment té un valor molt important. Quan va acabar el partit, també té un valor molt important el detall que van tenir els jugadors amb l'afició que s'havia aplegat al Palau Olímpic. Sí que és veritat que en les últimes jornades, respecte al principi de temporada, havia baixat una mica el nombre d'aficionats que es reunien a l'Olímpic, però els jugadors van voler agrair als fans la seva presència. Sí, els fans, com molt bé dius, va tornar a haver-hi una fluixa entrada, prop de 4.000 espectadors, però això sí, s'ho van passar tan bé i els jugadors tenien tanta tensió a dins de no haver complert la temporada que quan va acabar va ser com una explosió de sensacions i d'emocions, no? Al final, per tant, roda de la volta d'honor, jo em sembla que per una miqueta tancar aquesta temporada. Perfecte, i el que sí que els reconeixements mutus no han acabat, perquè demà hi ha un altre reconeixement mutu. Sí, i això ho subratllem perquè moltes vegades ens expliquem malament. 7:45, Palau Olímpic, a la sala VIP, això és just al costat de l'entrada de les oficines, com ja va passar l'any passat, com ja va ser en tradició, semblava que aquest any no seria així, però els jugadors van dir, i tant que ho farem. Per tant, tots els aficionats que vulguin, socis i no socis, de la penya o mans del bàsquet. Demà a 7:45 al Palau Olímpic escoltareu els vostres protagonistes i us podreu fer fotografies i, a més, parlar amb ells.
I això sí que posa, ja tenim, deixem el Joventut, deixem la presència, diguéssim, l'actualitat verd i negre, però la Lliga també segueix continuant, sí. Segueixen havent-hi play-off. I es podrà continuar veient per Movistar Plus, perquè a Movistar, evidentment, et pots veure tot. Tot el que fa referència a l'NBA, a l'Eurolliga, que vam veure la Final Four, i també la Lliga CB, amb els play-offs que comencen dijous. Per tant, no us ho perdeu. I a més ara, només per 9,90 euros, també pots veure les MotoGP. Per tant, no us ho perdeu, perquè a Movistar hi és tot el basquet. I nosaltres ara el que anem a fer és a repassar una mica, fem una mica d'història, perquè dèiem, ostres, és una temporada molt dura la de la penya, però, Xavi, ha sigut la pitjor temporada en quant a victòries. Doncs al final ho ha aconseguit arreglar el conjunt verd i negre. Vam haver de buscar la hemeroteca, buscar temporada, per trobar que la temporada 2000-2001, Toni, que normalment quan tothom pensa amb la pitjor temporada és l'any següent de cada Campions d'Europa, on s'enfonsa el Joventut, on van fer fora Pedro Martínez. Doncs no, aquella temporada, la 94-95, s'aconsegueixen 17 victòries. Aquest any s'han aconseguit 13. Per tant, sort que va guanyar el Gran Canària i va guanyar el Guipúzcoa, perquè d'aquesta manera no igualen la pitjor temporada en quant a victòries, que va ser la 2000-2001. Veiem aquí les imatges amb 11 victòries. En aquell equip hi havia Slaven Rimac, te'n recordes? Hi havia jugadors força desconeguts. Poc, me'n recordo poc. Sí, poc. Doncs per això ens en recordem poc. I ara el que sí que se'n recorda algú de coses molt importants és Ricky Rubio, perquè estava a l'Olímpic l'altre dia per veure aquest partit entre el Joventut i el Gran Canària, primer, evidentment, per ser de la penya, i després perquè a la banqueta de Gran Canària hi havia l'Aito. Toni, quant temps pots tardar tu per fer recórrer 10 metres? Poc. Doncs, Ricky, i no som atletes. No som atletes. Ricky Rubio va ser la gran sensació. Ja havia començat el partit, però és que la gent a Badalona, en el Palau Olímpic, estaven tan pendents de que havia entrat Ricky Rubio, que a més, només va faltar que ho diguessin per megafonia. Toni, corredisses, exagerat per tots els passadissos i també per les escales, van començar a anar a buscar a Ricky, el veiem aquí en les imatges, assegut, just a peu de pista, van haver de baixar fins i tot els de seguretat, perquè el jugador, amb paciència, no va decebre a ningú, va fer-se fotografies amb tothom, fins i tot va tenir el detall, i des d'aquí ho volem aplaudir, de desplaçar-se fins a l'altra punta de la pista per fer-se una fotografia amb un home que anava amb cadira de rodes i no es podia moure. Per tant, xapó, ens agrada molt que tornin tots aquests ex-verdinegres al club. Déu-n'hi-do, Ricky Rubio. I l'altre, un altre ex-verdinegre, però que aquest sí que ha dit adéu ja definitiu al bàsquet, és Raúl López, que es va acomiadar ja del bàsquet professional en la jornada aquesta darrera de la Lliga CB. Ens sap bastant greu que es produís l'homenatge just quan el Bilbao acabava de quedar fora del play-off en l'últim segon amb una cistella de més enllà de mig del camp. Però Raúl López, que forma part d'aquest grup de jugadors sorgits del planter de la penya, deia Ricky Rubio que Raúl era el seu ídol, doncs li van fer l'homenatge quan va acabar el partit, 20 minuts d'homenatge, on aquí estava veient unes imatges de molta gent de la família del bàsquet parlant d'ell. Amb un Àlex Mumbrú emocionat també veient les imatges. Clar, és que l'Àlex Mumbrú és molt amic seu, Axel Herbel també, hem format en allà una pinya, un Raúl López que torna a viure aquí a Catalunya, torna a l'Ella, que és on té la casa, i per tant el podrem veure segur ben aviat per aquí. Molt bé, i el que vam poder veure un altre dels ídols, a un altre nivell, evidentment, però també de màgia, és els Glover Trotters, que van venir a Badalona. Sí, i evidentment el nostre amic, el Xavi Heredia, que va anar a veure'ls i ens va portar un tastet del que va gaudir tot el pavelló, perquè estava absolutament ple. To you cowards, then it's gonna be quick. All right, all your men have been to jail before. Suck my dick, and all the mother cats you run with, get done with, dumb quick. You gonna poke the dog or some bum? All right, they go to 1-1, all over some dumb. Ooh. Ain't that some? Remind me of a strip club. Let me come around, it's like, I just gotta get my dicks up. And I don't know who you think you're talking to, but I'm not him. I explain, so watch what you do, or you gonna find yourself
next to someone else. And we all thought you loved yourself, but that couldn't have been the issue. Or maybe they just saying that now cause they miss you. Maybe they tried to diss you. That's why you laying on your back, looking at the roof of the church. Preacher telling the truth and it hurts. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here. Y'all gon' make me lose my cool. Up in here, up in here. Off the chain, I leave soft in the brain. Still want the fame, off the name. First of all, you ain't rapped long enough to be for me. You ain't strong enough. I no són els Globetrotters, però sí que practiquen bàsquet i ho fan setmana rere setmana pràcticament com a professionals, són el bàsquet amateur de la nostra ciutat. A la Copa Catalunya recordem que s'està jugant la promoció pel títol i també la promoció de permanència. El Sant Josep que diu adeu a la lluita per liderar aquesta Copa Catalunya, finalment, en perdre la pista del Viladecans i el Círcul que va anar a Ciutat Vella per sentenciar la permanència, no ho va aconseguir i hi haurà tercer partit. Serà aquest diumenge vinent a la Plana. Aquest Círcul Ciutat Vella, el vencedor d'aquest partit, es quedarà l'any que ve a la Copa Catalunya. La primera catalana masculina, primer cop del badalonès en aquesta eliminatòria, en la seva visita a Santa Coloma, 9-2-7-4, van perdre els badalonins davant de l'equip entrenat per Xavi Grau. Hi haurà segon partit, per decidir qui passa a la final. I a la segona catalana masculina, després de la gran final de temporada, el Llefià no ha pogut, amb les promocions de permanència, ha acabat perdent el segon partit, segon i definitiu partit, davant del Lima Horta. I ara, Xavi, ha acabat la Lliga ACB, està també acabant el bàsquet amateur, però ara comença tot el xup-xup, no? M'has preguntat, em deia el Toni, però aviam, qui continua, qui no continua? Toni, com que ho volem explicar amb calma i tranquil·litat, perquè els contractes són, alguns estan amb lletra petita, la setmana vinent. I molt petita. I molt petita, alguns passen de jugadors a entrenadors, de tan petita que es fa. La setmana vinent explicarem detalladament tota la radiografia del futur de la penya. Molt bé, doncs nosaltres amb això, amb aquesta promesa de cara a la setmana vinent, acomiadem el bàsquet. Xavi, que vagi molt bé. Nosaltres el que fem ara mateix és anar cap al futbol i avui amb convidat de luxe.